la unitat treballem la millora contínua i aquest any vam pensar que una manera més amena, més lúdica de treballar-ho era escollir els diferents moments d'ingrés d'un nadó a la unitat. Cada mes treballàvem un moment diferent de l'ingrés i pensàvem quins aspectes podíem millorar d'aquell moment. Intentem també que introduir una part més lúdica en cada mes, que pot ser un joc, i com hem fet últimament el mes de seguretat, han fet un escape room, no? Doncs que així l'al·licient era trobar doncs, les diferències en errors de seguretat amb el pacient. Quan tu arribaves hi havia una mica unes 4-5 preguntes, que eren els errors de seguretat, doncs, què comportaven, les incidències que hi havia, quins errors eren els més típics de la nostra unitat. Si tu encertaves aquestes 5 preguntes, et donava peu a començar el joc. I un cop començaves a jugar, doncs a veure qui era l'equip més viu, que s'entenia més bé, que trobava més fàcilment els errors, més ràpidament, que una manera divertida, còmoda, per trobar aquelles coses que segurament de tant en tant ens passen o són errors que tenim registrats que són habituals, que són errors del dia a dia que hem d'intentar que no ens passin.